14-22. Jo. Segueix-me. Tens les proves fetes? Sí, me'l pots fer. Molt bé, és important que siguin recents. Sí. Vale. Em deixes el DNI, sisplau? Sí. Aquí tens. Molt bé. Vas néixer el 16 d'abril, correcte? Sí, correcte. Això vol dir que ets Àries. Sí, saber. Molt bé. És aquí, la primera de la dreta. Té, dono això. N'hi ha dos, segons la mida que convingui. Gràcies. Va, no estiguis nerviós. Ara ja estàs aquí. És qüestió d'anar escalfant motors, Au, va, que t'està esperant. No esperava que fossis tan guapo. Oblida't de Tinder, Grindr, Bumble i totes aquestes aplicacions. El món ha canviat. Tornem a l'essència de sempre, les cites, però d'una manera molt diferent. Comptem amb el millor equip humà. Amb la gran Venus Massavé, experta en astrologia. I Manel Ferrer, gestor del teu temps. Fem de les teves cites una experiència inolvidable. Bad Dates, el teu llit de confiança. 14-57. Jo. Vine amb mi. Ostres, veig que ets la segona escorpio del dia. Ves que no et piqui a tu? Vull dir, com funciona això? Tots els nostres usuaris i usuàries reben un assessorament especialitzat del nostre astròloga. Passa. Passem. Sent com el teu Júpiter arriba fins a Mart. Molt bé, així. Dóna'm la mà. Oh. Veig que el teu món de Venus està una mica més amunt. Deu ser per Mercuri. Manel, pren-ne nota. Dijous, la lluna entrarà en Sagitari i, per tant, serà el millor dia per una Piscis com tu. 15-22. Jo. Perdona, aquest sóc jo. Sou els dos. Oh, un trio. Quinze 40. Jo mateix. Vinga. Hola. Hola. Em vaig traient la roba. Pots esperar un moment, sisplau, que estic com cansada tot el dia. Sí, jo també estic rebentat. És que avui estaven insuportables. Ets pare? No. Soc psicopedagog. Treballo en un institut. Oh, uau! A mi m'hagués encantat ser profe. De fet, quan era petita, jugava amb els peluixos i els avaluava de les assignatures i això. I què els hi feies quan suspeníem? Els llançava per la finestra. Què? No, me'ls castigava sota el llit. Bueno, i què fas? A què et dediques? Dissenyadora gràfica. I com et va? Una mica farta. Se creu. Deu saber dibuixar molt, no? Sí, m'hagués encantat viure de les meves creacions. Ho hagués hagut de compaginar amb la docència, però bueno. Ja em podries ensenyar a dibuixar. És que se'm dona fatal. I això que sempre he pensat que tinc mans de pintor, no trobes? Pintor, el que se'n diu pintor, no. No? No gaire.
Estava ben dotat, doncs? No ho sé. Problemes de memòria, ja? No, no ho he vist. Haurem de parlar amb el tècnic perquè ens revisi els leds. No, em refereixo a que no ho hem fet. Però ha sigut amb el que més he connectat i amb el que més a gust m'he sentit. Vull dir que feia molt temps que no em permetia retrobar-me amb la meva jo petita i recuperar la il·lusió de tornar a fer art. Vale. 36. Com? 36. El seu número acaba amb 36. Després te'l passo.